Bon dia, em dic Laia Bach, vaig a l'escola de Pedrona Balaguer i vaig fer el TDR que es titulava El plaer del dolor. El meu TDR tractava sobre els psicòpates. Vaig elegir aquest tema ja que la ment humana sempre ha sigut un tema que m'ha interessat i en la diferent recerca dels trastorns vaig trobar la psicopatia i vaig pensar que seria un tema molt interessant. En la part teòrica vaig explicar com els tipus de psicòpates, quin és el seu origen, de les diferents formes que pot acabar. I de la part pràctica em vaig centrar en dividir-ho en diferents parts, ja que primer vaig fer una entrevista al psiquiatre de Balaguer, el Marc Agraz. Després vaig fer uns anàlisis sobre alguns casos que parlaven d'alguns temes que a mi m'interessaven analitzar. Aleshores vaig fer una descripció del cas i els vaig analitzar. I per últim, per clarificar-ho tot i fer-ho més visual, ho vaig juntar tot amb un vídeo. Un vídeo documental del que estava barrejat l'entrevista amb els anàlisis que anava relacionant posteriorment amb la informació que m'havia donat el psiquiatre. Aquest vídeo del que us acabo de parlar està penjat a la plataforma de YouTube i el podríeu trobar a nom de El plaer del dolor de Laia Bach. És el que us he ficat a l'inici del vídeo. Vaig poder treure algunes conclusions i respondre a una principal hipòtesi. Algunes conclusions que vaig treure van ser, per exemple, els factors de detecció que hi ha un psicòpata, que hi ha un sobrediagnòstic, ja que molta gent parla de psicopatia quan realment no hi és en aquest cas. Vaig parlar també de si es neix o es fa, i és una barreja dels dos. I, per últim, vaig posar relació entre psicòpates i assassins, ja que molta gent es pensa que han d'estar relacionats, però realment vaig trobar que no ha d'haver una relació estricta. Pot ser que es compleixi aquesta relació, però pot ser que no. Fer aquest treball em va servir per aprendre molt més sobre aquest tema. Vaig parlar del trastorn de la psicopatia, però això passa en molts dels trastorns, per tant, tenir una visió més psicològica sobre tots aquests temes del cervell. I va ser molt entretingut i em sento molt satisfeta del resultat final. Moltes gràcies.